Vostè surt del Vaticà, torna al Brasil i el castiguen. No, el castigo no. No. No, perquè continuo fent no el que em ve bé, no, sinó el que em sembla que he de fer. I he tornat al Vaticà i ens vam trobar amb el papa, vam menjar junts i vam fer brometa. Jo el respecto molt, papa. I penso que és un home heroic, fidelíssim, conseqüent. Quan anava a Cuba, em van preguntar els periodistes brasilers què pensa del viatge del papa a Cuba. Vaig dir, mira, serà la trobada de dos vells tossuts, el papa i Fidel, cadascú la seva, oi? El papa és un home d'una gran coherència, d'una gran fidelitat, però té una teologia, té una visió i té un cercle. De vegades dic jo, parlant ben casolanament, oi? Que tots somiem una igreja ben bonica, com la somiava Jesús. Que per refer tot això, tot aquest tinglado que dirien els castellans, el papa no hauria d'entrar al Vaticà. Però fessin papa, dir, esperem uns mesos, un any, el que fos necessari, consultem l'Església tot, consultem les esglésies germanes, fins i tot l'opinió pública, vosaltres periodistes, que sou bons impertinents, per dir la veritat, també, de vegades, si els amos us deixen, perquè no sempre els amos deixen. I veiem què s'hauria de canviar al Vaticà. Com es podria... El propi papa ha demanat últimament, en un document públic oficial, ha demanat que l'ajudem a reveure el ministeri de Pere. Jo estic fart de sentir, sobretot a luterans i a d'altres evangelis i protestants, si nosaltres no tenim cap inconvenient que hi hagi papa, però d'una altra manera. Vostè creu que el papa actual hagués fet el mateix que Pau VI si s'hagués trobat en la mateixa situació en què es va trobar vostè amb en Pau VI quan aquí al Brasil se'l va voler o se'l volia expulsar i el papa Pau VI va dir si toqueu Pere Casaldàliga és com si en toquéssiu a mi? Vostè creu que Joan Pau II diria exactament el mateix? Espera't que el papa sap defensar els bisbes. Ho ha demostrat. Quan toquen els bisbes, no sé si hauria dit exactament, però ho ha demostrat en molts casos. Som esperit de corps. Però ara ja no preocupa el Brasil ni la teologia de l'alliberament. El Vaticà es preocupa per unes altres coses. El Senat encara està preocupat amb la teologia de l'alliberament. Diu que ens estem reorganitzant pel segon mil·lenni. Gràcies a Déu. Però ja no són moda, ja no estan d'actualitat vostès. Tu creus? Pregunto, ja no hi ha enemic. Mira, tenim menys publicitat, però ja som dins. El mateix papa... Menys publicitat, però ja som dins. El papa fa teologia de l'alliberament, també. I no hi ha cap document avui, que l'últim document que acaba de sortir del Sínode d'Amèrica, té molta cosa que diu, és teologia de l'alliberament. Esclar, perquè l'opció per les pobres és evangèlica. El fet que hi hagi participació del poble, en les comunitats, en els moviments, això és evangèlic. La inculturació, això és un fruit de la mateixa encarnació. El que passa que, per un cantó, van voler sempre distingir entre una teologia de l'alliberament correcta i una altra que no era. A mi em fa molta gràcia i molta ràbia també. Entosseguts, no?, de que hi havia una teologia de l'alliberament que es fundava en el marxisme. No, mai ens hem fundat en el marxisme. Utilitzem categories marxistes, clar que sí. Qualsevol persona culta avui utilitza categories marxistes o utilitza categories freudianes. És cultura. Sempre que dic capital, treball, lluita de classe, ara no en diuen lluita de classe, diu conflicte, tant se me'n dona, diu com vulguis, conflicte de classes. No? El papa ha repetit moltes vegades, els rics cada vegada més rics i més pocs rics, a costa dels pobres cada vegada més pobres. Això és dialèctic, és marxisme. Veu com fa política? Veu com fa política? Esclar que en faig. El que passa que fa una política diferent.
Jo dic sempre que hi ha la De la que política, potser ha fet hi ha la l'Església política de sempre. dreta i hi ha la política d'esquerra. Hi ha la política del mig, que sempre és de dreta. I n'hi ha manera de sortir-ne. A Espanya tothom diu que és de centre. Sí. Són de dretes, doncs. Perdoneu-me, espanyols, perdoneu, i espanyoles, no? Saps què deia Gustavo Gutiérrez? Deia que la tercera via era com els ratpenats, que no eren ni ocells ni rates. La tercera via. Ser de centre, moltes vegades, potser, perdoneu-me, moltes vegades pot ser una manera de rentar-se les mans. Abans et deia jo que crec en el socialisme, i crec, una mena de socialisme. I defineixo una plena convicció humana i de fe. Si no hi ha una mena de socialització de la terra del camp, de la terra de la ciutat, de la vivenda, de l'educació, de la salut, de la ciència i de la comunicació, no hi haurà democràcia enlloc del món. M'hi jugo el cap. Madur el raïm, madura la paraula. Sí. És un vers que a vostè li agrada molt, d'Octavi Saltó, i ara que ja té 71 anys, raïm madur, i també madura la Aquelles paraula. pobres vinyes que em diuen que del Bages van treure totes les vinyes. Va ser un crim, això, Han de tornar les vinyes al Bages, i el blat, i les ovelles. Madura la paraula. Quina societat vol? La seva, l'utòpica, que vostè encara creu en l'utopia. Una societat en què els drets humans de totes les persones, homes i dones, siguin plenament respectats. Una societat en què tots els pobles siguin pobles amb la mateixa dignitat i amb la mateixa autoritat pública. Una societat en què es respectin les alternatives, les alteritats. Si hi ha pobles indígenes, si hi ha món negre, Àfrica, per exemple, avui dia, Àfrica és una tragèdia. Jo penso que Àfrica és la màxima tragèdia potser que ha viscut la humanitat. I avui dia tu saps, desgraciadament. Una societat en què no hem de viure obsessionats pel sobreviure. Hi ha una pintada molt bonica, un país aquí d'Amèrica Llatina, que diu no queremos sobrevivir, queremos vivir. La màxima part de la humanitat avui sobreviu malament. Jo vull una societat humana. A mi m'agrada molt recordar sempre, i per mi és el màxim dogma. Déu és amor, Déu és pare-mare, i la humanitat és la filla de Déu, la filla humana de Déu. A vegades, llegint aquest llibre de Francesc Escribano sobre la seva vida, escoltant-lo a vostè, tinc una certa impressió, la impressió que vostè té una certa devoció pel martiri. M'equivoco? És una herència. Jo he nascut, he crescut, s'ha fet la meva fe, la meva vocació, la meva pastoraments de màrtirs. No? El meu oncle màrtir, mossèn Lluís Pla i Rossell, germà de la mare, assassinat pels vermells. Aquí diuen que jo sóc descalç sobre la terra vermella, no? I és veritat. Ja en aquell temps. Després els màrtirs de Barbastre, jo, el seminarista de Barbastre, els màrtirs canadians, grans màrtirs, hi ha dubte màrtirs, amb tots els èxits que es puguin trobar en la revolució aquella, no? I en aquell franquisme, no? Però ells màrtirs. Després vinc a Amèrica Llatina i estic voltat de màrtirs per tot arreu. En moltes ocasions de jo ser màrtir també, i alguns que han mort per mi, el pare Joan Bosco sobretot, no? A Ribeirão, Cascallera. I després, mira, potser una mica perquè soc poeta, potser, i una altra mica per les circumstàncies de vida que hem tingut, per la història que hem viscut. Nosaltres no vam tenir ni infància, no?
7, 8, 9, 10 anys. El primer màrtir, la primera sang màrtir que vaig veure va ser a Navàs, l'any 34 encara. El rector de Navàs, 3 quilòmetres de Balsareny, allà a la cera, no? La sang, aquella famosa petita pròleg, revolució, I aquí, ja ho veus, Amèrica Llatina tot, de Romero, nosaltres tenim aquí el poema meu, aquell de Romero. Venia de Roma, per cert, va plorar a Espanya, i va plorar al Salvador. I Joan Sobrino, el teòleg basc, salvadorenc, jesuïta, m'escriu una carta dient que li escrigui a Romero per conhortar-lo una mica. I quan jo rebo aquesta carta, Romero ja era màrtir. I em va sortir aquell poema, no? Sant Romero de Amèrica, pastor i màrtir nostre. Que vostè en guarda La relíquia. una relíquia en aquella capella d'aquí al pati, que per cert algú li ha retret que tingui relíquies en una capella de no màrtirs. El mateix cardenal Ratzinger va dir, vosaltres feu molt fàcilment màrtirs, i va citar Romero, i va dir, sí, Romero és nostre sant i màrtir. Sant Romero de Amèrica, pastor i màrtir nostre. I ho és. Fixa't, és clar que nosaltres hem eixamplat la categoria martirial. Perquè abans es pensava que màrtir només era aquell que moria per un dogma de fe concret. Nosaltres creiem que és màrtir aquell que dona la vida pel regne de Déu. Màrtirs del rei Alma. I fins i tot ara l'Església està eixamplant oficialment una mica la visió. Com entén la mort, vostè? O com s'entén la mort aquí? L'amor és l'últim gran detall de la vida, no? No es pot entendre l'amor si no s'entén la vida, no? Jo no entenc que es pugui separar la mort de la vida. Ara, la mort és, per mi, l'entrada definitiva a la vida. L'entrada a la vida plena. La mort no existeix. Els morts no existeixen. Jo tinc un poema en castellà que diu «Esta es nuestra alternativa, vivos o resucitados», perquè crec en la resurrecció dels morts, immediatament després de la mort. És una opinió teològica, no? No la compartiran tots els teòlegs ni tots els bisbes d'aquest món, però jo crec que immediatament després de la mort ressuscitem. I crec també que Déu és Pare, Mare, és amor, és misericòrdia. Crec, honestament, que Déu salva a tothom. Vostè és un gran defensor de les causes d'aquestes terres, i una de les causes d'aquestes terres és la causa dels indígenes. Els coneix molt bé. L'anell de l'aliança amb la causa indígena. Aquesta és la seva anell de bisbe. Sí. I té l'avantatge que, a més de ser indígena, és negre. De manera que pot ser simultàniament l'aliança amb la causa indígena i amb la causa negra. Vam fer la missa dos quilombos, que és la missa de la causa negra, i la missa de Terra Seignmales, que és la missa de la causa indígena. Pregunta dels indígenes. Amb tot el respecte, és un gran provocador, vostè. N'he après dels periodistes. No n'ha après dels periodistes, no. No n'ha après dels periodistes. Com són els indígenes? Com viuen? Quin concepte tenen ells de la mort, de la vida, de la família, del pas del temps, de l'acumular, del ser? Saps què passa? Hem de començar dient que els indígenes no existeixen. Existeixen els carajals, el Pirapé, el Xavante, els Maia, els Tupí, els Guaraní, no? Perquè tu saps que la paraula índio va ser una paraula anivelladora que va negar les identitats, no? I amb el nom d'índio van decretar pràcticament la mort cultural i en molts llocs també la mort física de pobles sencers. Ara, fonamentalment, per sintetitzar una mica, els pobles indígenes
Són pobles vinculats amb la naturalesa. La terra és un hàbitat total. És un hàbitat de conreu, és un hàbitat cultural, és un hàbitat religiós, és un hàbitat de memòria històrica, és un hàbitat d'utopia del futur, per un cantó. Per un altre cantó, els indígenes, en termes generals, són comunitaris. El poble, la comunitat, el clan, per damunt del individualisme tan postmodern, per exemple. Per això la cultura, la pseudocultura postmoderna no tocaria amb la cultura indígena. I en tercer lloc, els pobles indígenes, te preguntes com veuen passar el temps. Són el temps. No hi ha pressa, no? Quan vaig arribar aquí, una de les coses que em va cridar més l'atenció, no solament dels indígenes, com també dels camperols, aquesta falta de rellotge. Primera que no hi havia ni rellotge, no feien, deien, demà, que volia dir a la sortida del sol, a mig de matí, a la tarda, no? Fins i tot vaig escriure un poema en castellà que deia saber esperar sabiendo que el tiempo no existe ya. Ni el correo ni la prensa tienen caja forestal. El sol es de ayer, de siempre. La luna no és de fiar, etc. Ells viuen el temps, sent el temps. Són bastant evangèlics en aquest sentit. No? La paraula de Jesús, no us preocupeu pel dia de demà. Jo no vol dir que la Caixa d'Estalvis de Catalunya em cauria al damunt, oi? No, sé que s'ha d'estalviar. Però tenir un sentit més confiat. És clar que si ens deixem regir pel capitalisme, pel lucre, per l'immediatisme, pel pragmatisme, no podem pensar en el dia de demà. Hem de pensar en el dia d'avui. Com més de pressa millor. A més que serien com tres característiques fonamentals. I una quarta característica. Els pobles indígenes són religiosos sempre. És curiós, aquí a Brasil hi va haver uns antropòlegs alemanys, els primers anys d'aquest segle, que van decretar, primer món decreta molt, els indígenes brasilers no tenen religió. Uns anys després els antropòlegs diuen tot és religiós en els indígenes. I ho és, tot és religiós. I vostè la primera cosa que fa no és explicar-los qui és el seu Déu, no? La primera cosa que fem, esclar, jo no vic habitualment una aldea indígena, no? Però, per exemple, les germanetes de Jesús, el germà Carles de Foucault, no? Que tenim aquí a l'aldea de Pirapé. Per cert, va ser la primera comunitat que varen fundar aquí a l'Amèrica Llatina. Elles van arribar, no sabien ni portuguès ni tapirapé. S'hi van quedar. Encara ara viuen com els indis. I jo, quan vaig a l'aldea, mengem a terra asseguts tots en un sol plat. No? I elles donen testimoni. Acompanyen la vida del poble. Però mira, un poble que era de 45 és de 500. Però no els ensenyen l'Evangeli? Viuen amb ells? Sí, els ensenyen. Amb la cara, amb les mans, amb el somriure, amb el cor. Després vindrà la paraula, vindrà. Jo sóc el primer que voldria que tot el món cregués en Jesucrist, se l'estimés, que jo me l'estimo molt. Ara fa poc, quan vaig ser a Cuba, precisament, em vaig trobar amb un germanet de Foucault, el germà Marcelo, que viu sol, una faveleta, una favela il·legal de Cuba, pobre. I ara vaig dir, ens vam asseure en una capella petita, molt més petita que aquesta, i rònega. Vaig dir, Marcelo, no trobes molt sol? No sents? I em diu, Pere, m'estimo molt a Jesús. I bé, tranquils. Jo voldria que tothom se l'estimés a Jesús, que cregués en ell, però que se l'estimés. I estimar no s'imposa. Per defensar els pobres, per estar amb els pobres, s'ha de ser pobre? Sí. Si fa, no fa. Jo no sóc pobre. Soc més o menys modest, però no sóc pobre. Qui ha passat per una universitat, per un seminari, ja no és pobre. Però podem aproximar-nos més o menys.
i podem trair les nostres classes i baixar d'estatus i optar per les causes dels pobres. Que no som a favor de la pobresa, no. Som a favor dels pobres, que és diferent. Som a favor de la dignitat, del menjar, del vestir, de l'estudiar, del fer vacances, del ser lliure dels pobres. Ara, per això hem de contestar la riquesa, el privilegi, l'acumulació, el lucre, l'egoisme, com dèiem abans. Vostè somia? Somio, i no solament somio truites, no. Somio el regne de Déu. I tinc molta esperança. Mira, això sí que us ho puc dir, us ho dic a vosaltres també que m'escolteu. Per damunt de tot, i passi el que passi, com a església, fora de l'església, dintre de l'església, el primer món, el tercer món, el mil·lenni que ve... Esperança, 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 esperança. Vostè diu que cada dia ben viscut fa una vida. En aquest dia ben viscut no hi ha mai un raconet per l'enyorança? L'enyorança de la terra que el va veure néixer, que aquesta llengua, per aquesta llengua que ara mateix parlem... El que passa que no és aquella enyorança, d'enyorança es mor, oi? D'enyorança es viu. Esclar que tinc enyorança de Catalunya, ho he dit, i ben concretament, fins i tot el romànic, el pa amb tomàquet, el Llobregat, la família, Sabadell, el meu primer amor pastoral, el Mediterrani, que és diferent, el Pirineu, Núria, què sé jo, Montserrat, esclar que sí. I sentir parlar per tothom, en català, sí. Però, repeteixo, és una enyorança madura, també, madura rei, madura la paraula, oi? Que l'he incorporada a la meva riquesa cultural d'aquests temps posteriors. No? Una enyorança em sembla que en comptes de llançar-me enrere o de parar-me, em llença endavant. Carreguem-ho tot, no? Allò que deia, l'Araguaia ple de llobregats, no? El Brasil, l'Amèrica Llatina, plens de Catalunyes. Seria això. Plens de Catalunya. Madura la paraula. De veritat, no pensa tornar mai més a Catalunya? Fa 31 anys que no hi va. I ja hi soc. Jo he dit alguna vegada, tinc un vers en castellà que diu no voy, va mi palabra. ¿Qué más queréis? Os doy todo lo que yo creo que es más que lo que soy. Us dono les meves causes, modestament també, potser el meu testimoniatge, la meva passió per aquestes causes, què més voleu? No tornaré, no. Potser m'hi portaran, però de part meva no. Ja hi som, vosaltres sou aquí, el món és gran i és petit. Abans deien que el món cabia un mocador, no? Certament el món cap al cor, no? I el cor d'un missioner hi ha de cabre al món, hi ha de cabre a Catalunya, evidentment. Vosaltres veniu, tant se val. Ni quan es jubili? D'aquí 4 anys? Per diferents motius. Mira, vaig fer l'opció i ara hi hauria un altre motiu. Estic parlant per la televisió, fent de figura important. Em fa gràcia quan diuen que sóc un català universal. Jo tindria ara por i em trobaria malament de fer de vedette, no? Un sopar i un altre sopar, un homenatge, un altre una medalla i una altra medalla. Mira, ja ens entenem, ens trobem, ens sentim, coneixeu les meves causes, la passió gran de la meva vida. El món és nostre. En queden moltes coses al tinter, senyor Pere Casaldàliga, moltes coses al tinter, però hem de posar el... No sé, ara mateix se m'acut. Què pensa vostè de l'avortament, del celibat? Mira,
la natura té un ordre, té una llei, té una harmonia, s'ha de respectar. Però, evidentment, que anem coneixent cada vegada més els secrets de la natura, la ciència canvia, es contradiu, no? La ciència ara és molt menys dogmàtica del que era. Ara diu, de moment, la hipòtesi tal serveix. Jo, com a cristià i com a bisbe, puc tenir una claretat i unes exigències que potser no puc imposar. Jo sóc contra l'avortament en principi, sóc contra l'eutanàsia, sóc contra la pena de mort, evidentíssimament, no? Ara, jo no engegaré a l'infern a una dona que avorti. Sempre em dirà, vostè no és dona, vostè no ha passat per aquesta experiència. Jo li diré, filla, salva aquesta vida. Si em diu, no l'he salvat, diu, ets una criminal, no. Diré, mira, Pau, confia en Déu, aquella vida també és a les mans de Déu. Con respecte al celibat, jo el respecto, el visc, em sembla que l'he viscut bastant dignament al llarg de la meva vida, tot i que he tingut enyorança d'una família, encara no fa gaire, vaig fer un sonet parlant d'això, no? No haver hecho el amor, no hauré donat nom a ningú, no tindré descendència. I pregunto a Déu si l'he estimat amb ell i si li he deixat que ell donés el seu nom a la meva vida, que això és el més important. Ara, jo sóc a favor del celibat optatiu. Seria més lliure, més madur, madura la paraula també, i el poble hi creuria més en un celibat optatiu i lliure. Hi ha gent que té vocació de sacerdot i no té vocació de cèlibe. I jo estic segur que el celibat serà un dia optatiu. I estic segur que un dia les dones seran ordenades a l'Església, estic segur. Gràcies, de veritat, per tot el que ens ha ensenyat i gràcies per haver-nos concedit també aquesta entrevista. Gràcies. Gràcies per l'oportunitat de parlar amb el cor obert, no sols la càmera oberta, amb el cor obert, amb la meva gent de Catalunya i amb la meva església.